Cap de cartell. I ja fa temps que mire el cel. Hi ha noms que queden envoltats per una aura de bellesa natural que ho eclipsa tot. Es tracta de noms que són sinònims de cultura i d'art i que sonen com a poesia. Noms en els quals la feminitat troba un refugi i que sostenen un esperit valent. És el cas de Pepa Casas, Majo Montesinos. Sí, Clara, l'artista multidisciplinària brilla en totes les seues facetes, com si es tractara d'un fragment de trencadís. Nascuda a Castelló en l'any 1980, la ballarina, coreògrafa i la cantautora ens ha llegat la seva essència creadora en els diferents àmbits de la cultura en què ha participat. Les seues mil cares es reflectixen en una personalitat alegre i càlida que estén a tots aquells que s'hi volen acostar a través d'un somriure de mitja lluna. Avui tenim a l'estudi 3 de la ràdio d'Apunt, Pepa Casas. Molt bona vesprada o quasi nit, Pepa. Bona vesprada, quasi nit. I gràcies, molt bé, molt contentes de tindre't ací. Gràcies a vosaltres, sí. Que bonics, és que m'he emocionat i tot. Nosaltres també, de tindre't, i perquè és un goig que ens vulguis acompanyar a l'equip de Territori Sonor, és un plaer tindre't ací. I abans parlàvem del caràcter multidisciplinari que va unit al teu nom. Et vas endinsar en el món artístic amb només 4 anyets. Què passava pel cap d'eixa xiqueta que en aquell moment era Pepa Casas quan va decidir que volia dedicar-se a la dansa clàssica? Ostres, és que jo crec que sempre ho he tingut clar, eh? Jo des de menudeta, el típic, no? Que diuen, tu què vols ser de major? I jo sempre deia, jo vull ser com Alaska, disfressar-me i cantar. I volia ser professora de ballet. La part artística sempre l'ha tingut claríssima. No sabia que anava a fer tantes coses alhora, no? Però m'agradava tot, soc una persona molt curiosa. Sí. Pepa, van ser 11 anys de formació. Com penses que esta disciplina, que és la dansa, t'ha permès submergir-te en aquest procés d'autoconeixement del teu cos? Ai, jo és que, mira, sempre dic que ho he d'agrair a ma mare. Jo crec que ma mare em va apuntar a dansa perquè era l'única cosa que hi havia al poble en aquest moment, i em va apuntar perquè em cansara i dormira, perquè sóc molt nervioseta. I sempre li ho agraïs, perquè és de veres que ens va apuntar a les dues, a la meva germana i a mi. La meva germana, després d'uns anys, va acabar fent altres coses i jo vaig seguir ballant. Vull dir que no sé si va ser una mica casual, però per a mi la dansa està reflectit al tercer disc, no? El disc ja s'enceta amb un tema que parla de la dansa. Per a mi la dansa és que forma part de mi, sí. Però, paral·lelament a això, a la dansa clàssica i a la contemporània, vas aprendre a tocar la guitarra i la flauta travessera. En el seu moment. Si no tenies prou. Ara mateix, si me fèreu fer un examen, suspendria, vos ho dic ja. I més tenint ara mateix a Héctor Tirado, que no l'heu presentat, però mira, ja el presenté jo, mirant-me de reull com dient, no diguen això de la guitarra perquè la toca fatal, ja ho sé. Per això tinc la sort de tindre Héctor Tirado al meu costat, que sempre m'acompanya amb la guitarra. És que amb Héctor Tirado tenim ja tanta confiança que ja és com a que forma part d'ací. Héctor, bona vesprada, quasi nit també. Bona vesprada, quasi nit. Com estàs? Molt bé, encantat de tornar així. I l'estiu com està anant? Bé. Estàs agafant forces per a continuar? Sí, agafant forces i també treballant un poquet, ja tens per a tot. Molt bé, molt bé, tant que sí. Continuem parlant d'aixòs inicis. Vinga, va, perquè és que això és el que ha contribuït a construir el perfil de Pepa Casas que coneixem. Dins d'aquesta rica i extensa formació que has rebut, explorem també de ben a prop la teua faceta com a cantautora sota el nom de la Pepa. Què et sembla si ens regales una cançó en directe, però abans conta'ns què hi ha més enrere o més enllà d'eixes dones de l'univers? Ai, doncs mira, este tema és molt especial perquè és la primera vegada que jo escric una lletra, però que la música està composta per Héctor, un poquet així com a patxes, que diem, i que a més tinc una col·laboració molt especial. Avui la cantarem a soles, perquè la col·laboradora no està, però haver fet este tema amb Mireia Vives és un superregal. Un altre que és un motoret, Héctor, que no fa prou coses, no té prou a només estar també així a Territori Sonor en la temporada d'hivern, sinó que fa tota esta música amb tu i compon i escriu aquestes lletres, produeix. Sí, bueno,
Bàsicament, realment em dedique pues, això a acompanyar amigues i amics que canten i pues, intente això, ajudar-los una miqueta en els arranjaments, en la producció de les cançons, però són tot projectes en els que em sent molt a gust i que són tots com família i que sorgissin les coses d'una forma molt orgànica i que ho passem molt bé. Així que... I això és que en acabant es transmet, Però és molt humil. Totalment. Héctor és molt humil, perquè en realitat jo li passo una lletra i una música que jo m'he inventat, perquè jo soc molt emotiva i molt sensible, i li poso molt d'amor, però clar, l'amor també necessita un poquet de màgia professional, que és la que li posa Héctor. O sigui, que és un poc de tot. Després jo li ho passo d'ell, l'esborrany, i ell fa màgia i ho converteix en música. I això és preciós. Màgia i mescla perfecta. Així que ho comprovem en directe. Vinga. Amb Dones de l'Univers, ens endinsem en aquest univers tan especial del qual ens parleu. Perdona'm, faig el que puc en aquest tema sense tu. Però res, això, prepara't. Prepareu-vos, Héctor i Pepa, i mentre sentim En dansa, de la Pepa també, clar. Cert que mai t'he de buscar, que sempre estàs ací. Tu has omplit la soledat, la tristesa i el buit, i no has dubtat ni un instant del que eres per a mi. Tu eres la llibertat. Sempre m'has acompanyat, tu m'has donat sentit. Fas que tot quan no està bé canvie d'esperit. No m'imagine caminant si no és al ritme de la teua màgia. I sempre en dansa, travessar els núvols amb els peus, descobrir silenci. En dansa i de manera calmada o no, perquè si hi ha molta energia en forma de creativitat i de ganes de fer les coses molt bé, ja podem escoltar en directe, perquè ja estan sobre l'escenari la Pepa i Héctor amb Dones de l'Univers. Dones de la terra, que parim, que cuidem, que patim, que sabem. Caminem amb força, ja arriba el moment. Fent història unides per fi, sumant memòria, conquerint camins. Valentes del planeta, que estudiem, treballem, que lluitem i estimem. Preparem la soca, nosaltres som l'arrel. Avant juntes per les dones d'ahir, lluitant per totes les que estan per venir. Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem. Fent història unides per fi, sumant memòria, conquerint camins. Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem. Alcem les mans, omplim carrers, cridem sense por, dones de l'univers. És nostre el futur, és vostre també, companys i amics, revolucionem.
terra, que parim, que cuidem, que patim, que sabem. Que arriba el moment. Acabem d'escoltar el tema Dones de l'Univers, inclòs en 3, l'últim treball de la Pepa. Increïble, la veritat és que sí que es nota, es transmet aquesta energia inacabable, inesgotable que tenen, i és un goig escoltar-los, i aprofitem també per a saludar des d'ací a Mireia. Escoltarem mentre es tornen a la taula un altre dels seus temes i seguim xerrant, perquè tu i jo. Hores després em besaves fins que el dia va arribar i dient-te adeu ja sabia que et tornaria a ballar. Em pregunte per què jo... Ja tenim de nou a la nostra taula de la nostra caseta d'estiu de Territori Sonora, Héctor i a Pepa. Pepa, la feminitat es materialitza en els versos d'esta cançó dedicada a totes les dones de l'univers. Es tracta d'un cant a la força i la valentia del col·lectiu femení que vas interpretar en col·laboració, com dèiem, amb Mireia Vives. Com va ser treballar amb ella i com va ser eixe tàndem que es va crear ahir? Ai, és que jo crec que he tingut molta sort, perquè simplement li vaig dir, crec que este tema l'he de fer amb tu. I teníem, des de que li vam parlar Héctor i jo, teníem a Mireia en el cap, Sí. ella, que és bonica per dins i per fora, i la seva veu. Jo sabia que podia jugar i donar-li molt de color amb la seva veu, és que és fantàstica. Clar, el van fer ja un poc... Pensant quan fas un poc tema, en ella, clar. Sabent que ella anava a estar i anava a cantar-lo, doncs ja imaginant-nos-la un poc, no? Clar. I que a banda, que és que ho posa tot molt fàcil. He tingut una sort de treballar de veres amb Que bé. les 5 persones que han col·laborat, posant facilitats, sumant-se sempre, i també, evidentment, Héctor, des dels arranjaments, intentant adaptar-se un poc, no? Que quin tema anava un poquet encarat aquí, per a afavorir també i per a que brillaren, no? Jo crec que una col·laboració no només ha de ser una suma per a l'artista, en aquest cas la Pepa, sinó que també es veig el segell de cadascú que col·labora, i això és molt important. Molt bé. Pepa, pel que fa a la teua trajectòria musical, són ja 3 els àlbums que has publicat. En 2008 va veure la llum en Mi idioma, després va arribar en l'any 2013 Mi otra yo. I finalment, el 2022 vas publicar 3, a més del projecte experimental Guerrero, a 2020. Com penses que totes aquestes experiències viscudes s'han materialitzat en els teus versos, en les teues cançons? Ostres, jo crec que n'hi ha molta evolució, clar. Jo sóc de les que ja de xicoteta, ja sabeu que ballava i feia moltes coses, però també m'agradava molt escriure lletres. Jo era la típica que canviava la lletra d'una cançó en l'institut, no?, per a fer broma i tot això, i se m'ha donat molt bé, no?, la part de lletres. I veig una evolució, i crec que este últim disc, no només que és en la meva llengua, que això ho trobava molt a faltar, perquè el primer i el segon disc van ser una mica a cavall entre Argentina i Espanya. Sí. Ma mare és de Granada, vull dir, jo m'he criat en castellà i després vaig decidir ser valenciano parlant. Este disc per a mi era molt important la llengua i també que tinguera una harmonia en totes les lletres, no? I que totes parlaren molt del com me sent. Una dona que ha patit una pandèmia, que ha patit una maternitat, que ha complit 40, vull dir que s'han sumat ahí un fum de cosetes que han fet que vulgui posar en valor. Crec que valorar les coses, adonar-te'n de l'afortunada que eres, crec que és molt xulo. I este disc jo crec que l'escoltes i te dona un pujó d'energia, almenys a mi, no? També és una pretensió, jo crec que la gent escolte i diga, uau, crec que els 10 temes paren un poquet de mi i posen en valor. Sí, i les lletres es nota també. O sigui, que el definiries un poc així, no?, amb aquesta essència energètica i de conjunt d'experiències que has viscut en els últims temps. I per això tan senzill com 3. És que és el tercer disc, prou, no? No necessitem una temàtica, un títol que faci referència, no cal. Totes les cançons parlen de valorar el temps, parlen de valorar la terreta, no? Quan viatges molt i te'n vas fora, tornes i dius, ostres, tenim la muntanya... Aprofitem per donar besets també a la gent que està patint... Clar que sí, sí. Tant al nord com al sud, no?, del territori. Així és. La desgràcia del foc. Tan gran. Per aprofitar això, no? La nostra terreta, valorar els amics, a les amigues, a la família, posar un poc en valor la sororitat entre nosaltres, les dones, no?, la lluita. Jo crec que tots els temes paren un poc d'això, no?, sí, de la vida en si. En referència a això, als viatges, al número 3, a l'univers femení. Jo precisament volia dir-te, en 2005 vas viatjar a Buenos Aires amb la teua trilogia de la mujer, Báilame, Bésame i Búscame. Sí. En una gira que va durar 3 anys, precisament també. Sí, mira.
Com entén Pepa Casas l'univers femení i què passa amb el 3, Pepa? Ai, no ho sé, sempre diuen que el 3 és un número màgic, eh? Sí, A mi sí. m'han passat moltes coses amb el 3, és veritat, no sé si és casual o no. Però la trilogia, jo crec que des del principi, que de fet, mira, l'any que ve, 2023, celebrem 20 anys de companyia. Crec que vaig ser molt atrevida i en 23 anys llançar-me a fer una companyia, però bé, la osadia ve també per la desinformació i ser jove i aquestes coses. Clar Però que crec que sí. està molt bé també, jo crec que qui no arrisca no guanya i me vaig arriscar a fer coses i crec que des del principi sempre ha hagut una essència femenina i una essència reivindicativa i social. I de fet els espectacles que he fet que sempre han brillat més o han triomfat més han sigut estos, no? Perquè li he posat una mica de mi, una mica de cor, no? Des d'un espectacle que vam dur fins i tot a Iraq, que parlava de refugiats i que per a mi... Això, a mi quan me trau llagrimeta crec que he de parlar d'això, no? Porto un espectacle que porta 10 anys en cartell, que forma part d'aquesta trilogia, que és el Bésame 2.0, que parla de violència de gènere. Porta 10 anys en cartell i continuo fent-lo i crec que per a mi és enriquidor, tant per ajudar, no? Perquè crec que els artistes no només tenim la funció d'entretindre, sinó de fer reflexionar, de pensar i de canviar un poquet el món, no? Sí. L'últim espectacle que també vaig estrenar l'any passat sobre identitat de gènere, i el meu cap sempre està per lo social, no? Tinc com un compromís, crec, en la societat, com a artista, crec que això és important. Siga en dansa, en teatre, en música, o en el que siga, no? Aleshores, Pepa, ens agradaria que ens regales encara un poquet més d'aquesta energia que tens i que transmets amb cada projecte teu i amb cada alè que traus. Que ens tocares un altre tema d'este disc, val? Doncs mira, que siga fem un, Héctor, Vinga. que parla de la pandèmia, perquè això també va ser un tema que jo crec que també ens posa un poc en valor. Faig un paral·lelisme en la lletra de Sí. parlar de la pandèmia, del Sí, sí. tancament, amb l'amor etern, no? Amb això d'estimar algú per a sempre. Crec que això també és bonic. Es tracta de besos? Besos confinats? Confinats. Ai, que bé. Pensis-ha. Doncs vinga, va. Perfecte, vinga. Donem temps a Pepa i a Héctor perquè es preparen mentre escoltem una altra cançó recollida en el seu àlbum 3. Així sona Deixa't en pau. Quantes vegades pensant que el temps passa molt ràpid. Quantes vivències viscudes inevitables. Quantes sorpreses despeses d'un nou desastre. Quantes persones i quin gran aprenentatge. I ja està bé, deixa't en pau, deixa't en pau. Feta d'històries, de riures i de paisatges. Deixa't en pau, una d'aquestes cançons que sempre ens agrada tindre-la ahí en la nostra llista del dia a dia perquè ens genera i ens evoca molt bones sensacions. I sensacions que seguís regalant-nos Pepa Casas, la Pepa amb Héctor Tirado en directe com a cap de cartell avui en Territori Sonor, amb aquests besos confinats que sonen així. Recordes que tu i jo ja hem estat tancats abans, que només eixíem de casa i del llit per anar a comprar, que estar a més d'un metre no ho podíem suportar i triàvem patir fred per tocar-nos sense guants. Els besos arribaven intensos com amants, que amb màscara els hauria pogut evitar. I un estat d'alarma ens feia despertar, i enmig que es feien breus al teu costat. Qui ens haguera dit que ens tornaríem a aïllar en una quarantena que ara no hem triat. La pluja em xiu-xiueja i em diu que tot passarà, i
pense en les nits i en els besos confinats. Somiant en les carícies abraçades i eixes mans que entre aplaudiments hauran d'esperar a totes les Julietes que em venen al cap i que el verí de l'amor troben a faltar. Mentre la natura escura jo vaig en el passat i els records em venen a buscar. Tanque els ulls i sent per dins que se'm remou la sang, perquè amb tu tornaria a recloure'm sense pensar. Qui ens haguera dit que ens tornaríem a aïllar en una quarantena que ara no hem triat. La pluja em xiu-xiueja i em diu que tot passarà. Pensa en les nits i en els besos confinats. Qui ens haguera dit que ens tornaríem a aïllar en una quarantena que ara no hem triat. La pluja em xiu-xiueja i em diu que tot passarà. I pensa en les nits i en els besos confinats. A sentir els teus besos confinats. Besos confinats. Inevitablement, molts i moltes ens hem traslladat a aquests mesos tan estranys que no ens agrada recordar, però per sort ens queden bonics moments com estos besos, no? En aquest escenari tan apocalíptic que pareixia en el seu moment i per sort va passar. El que va passant és el temps molt de pressa, estem tan a gust que pareix mentida, està tornant a la taula Pepa, també està tornant Héctor, seguim així en territori sonor, estem sentint de fons Quieta, mentre es tornen així a xerrar una miqueta amb nosaltres, ja els tenim així. Pepa, el títol del tema que has interpretat ens transportava a l'any 2020, com dèiem, un context de llum i ombres, però parlem d'ara. Eres un dels rostres més actius de la nostra cultura, recuperant aquesta idea de personalitat multidisciplinària, d'eixa xiqueta que s'ha fet major. Pots dir, confiança. Manifacera, que no sí. para en Torreta, tenint en compte que a més de dansa has fet teatre i fins i tot has atrevit amb la televisió. Quina d'aquestes disciplines sents que et representa més? Amb quina et sents més identificada? Ai, que difícil. Sí, Ostres, quina veritat. pregunta vos heu currat. No sabria dir-te-ho, perquè és de veres que la dansa va ser la primera, és la que més em connecta, perquè crec que és la que menys parle, no? Sí. De fet, aleshores és molt contrària a mi i jo crec que és com la meva parella, no? És Sí. completament diferent a mi i això ens equilibra. Però quan he estat molt de temps sense fer música, ho he trobat a faltar molt. Quan he estat molt de temps sense fer teatre, ho he trobat a faltar molt. I clar, ara que t'està a la tele, ho trobo a faltar, vull que torni a treure la llengua. També. Jo, és que m'agrada tot. Crec que tot el que fa que puga sentir-me bé, que puga aprendre, que puga conèixer coses, crec que sempre mola que torni, no?, a la vida. Quina vitalitat. És una meravella. I estic calmada, perquè m'he fet gran, eh? En 20 anys estaria jo així parlant per 4 micros. Pepa, en el teu disc 3 trobem moltes col·laboracions, com ara les d'Andreu Valor, Viano, Pep Jimeno Botifarra, Tessa o Mireia Vives, de la qual estàvem parlant abans. Vas concebre este àlbum en caràcter col·laboratiu des del primer moment i pel que fa als temes que el conformen, els vas escriure pensant en les veus de cadascuna de les col·laboracions? Doncs que hi hagueren col·laboracions sí que ho havíem plantejat, és el tercer disc ja, estaria molt bé que ens tiraran una maneta, no?, així, en tirar mà d'amics i amigues també, perquè són persones meravelloses, com a professionals i com a persones són brutals. És de veres que hi ha temes que sí, el de Mireia teníem claríssim que era per a Mireia, Deixa't en pau el vaig compondre i pensava, esta cançó, amb qui podria jo fer-la? I de seguida em va vindre la veu d'Andreu, que és una veu tan tendra i una veu tan profunda, que tenia claríssim que, a més, vam dubtar fins i tot si estaria molt bé que fos un rotllo Pimpinela, perquè en realitat és una frase tu, una frase jo, no? I això és una mica complicat. Sí. I jo sabia que en ella anava a quadrar, és que tot és fàcil. En Pep sí que se va remodelar un poc, la cançó estava, la vaig compondre primer, però també vam decidir que la part d'arranjaments Héctor la va tirar un poc més també a la part més tradicional, no?, d'acoplar-la un poc a Pep.
el tio Pep, i en temps també. En temps jo tenia claríssim que hi havia un tros rapero i que el rapero tenia que ser Tessa. Això ho tenia claríssim, que anava a ser ella la rapera que fera este trosset. Jo ho intento, quan ho faig en directe ho intento, però jo no sé rapejar. I després Viano sí que li vam donar la llibertat de poder fer ell la producció musical i que fera el que volguera, no? Un poc també. Jo crec que als artistes i les artistes hem de donar-los llibertat, perquè crec que això és el que fa que brillen i que siguin autèntics. Clar. Héctor, i quins projectes teniu a la vista ara per davant? Ens podeu avançar alguna coseta? Sí, i tant. Bueno, tenim de moment una actuació pronta, no? El proper 2 de setembre a Monticelvo, El proper 2 de setembre. que ens agrada molt anar a pobles menuts també. M'encanta. Sí, Clar, i que jo sóc de poble. I després crec que Pepa tenia moltes ganes d'anunciar-ho. No, anem a la Fira Trobam. Sí, a la Fira exacte. Trobam, que això També, ja és molt guai. Això sí, és molt, molt guai. Gràcies per convidar-nos a la Fira Trobam. I després una exclusiva, superexclusiva, Això és. perquè, clar, nosaltres vam presentar el disc a Castelló, Sí. a la Terreta, evidentment, en gener, que sabem que és una data complicada, perquè era una data que la gent deia, en gener? Ningú presenta discos en gener, i jo sí, per què? Perquè tinc 5 persones que col·laboren que tenen l'agenda molt ocupada. I al gener estaven més tranquils. I vam aconseguir que estigueren... Aprofiteu, Això, Mireia, Teresa, Andreu, Pep i Viano, que estigueren a Castelló, a l'Auditori, el 14 de gener, si no me'n recordo malament. I clar, la gent deia, quan ho farem a València, això ha de juntar a tota la gent? I jo vaig dir, mira, no, això serà impossible, perquè l'agenda d'esta gent és molt complicada. La d'Héctor Tirado ja sabeu que també. La meua ja ni vos conte. Juntar-nos totes i tots serà impossible. I no, i ha sigut possible perquè l'univers està a favor de que les coses boniques se repetisquen, no? Així és que el proper 25 de setembre en el Teatre Micalet podrem tornar a fer la presentació del disc 3 amb tots i totes les col·laboradores. Nyas, quina primícia que ens acaba de regalar aquí. De fet, crec que el Teatre Pepa. Micalet, perdoneu, encara no ha fet la publicitat, me pense, i jo ja ho he amollat, sóc aixina. No puc tindre secrets. Això està molt bé. Doncs mira, parlant de no tindre més secrets i de repetir aquestes coses boniques i grosses, Pepa, per favor, anem a per aquest tercer tema en directe que aneu a tocar ara, Héctor i tu, i que forma part d'aquest últim disc del qual parlàvem. Quin tema és i per què? Doncs mira, també tornem a demanar disculpes, ¿vale? Perquè... Tessa, disculpa, jefa rapera. Vingueu el 25 a veure el directe perquè quan venen els col·laboradors, allò és brutal. I la Tessa és la jefa. Tessa Ausenc, anem a fer temps. Vinga, fem temps. De seguida estan pujant ja a l'escenari de la caseta de Territori Sonor. La Pepa ens interpreten el seu tema, Temps, però mentre fem una miqueta de temps, només uns segonets, escoltant Aturat. Fins al nord baix Maestrat. Pares i fills, els draps bruts renten a casa i estesos a la terrassa. S'estimen parlant-se a crits, pobles veïns. La muralla us ensenya la muntanya i la paella. Fan parelles, fan amics, passa i aturat. El Mediterrani et saluda, si vols conèixer la gent la seva... Aturat, però només un poquet, perquè amb Pepa Casas és impossible aturar-se massa. Estem així increïblement reviscolats, tots i totes. Escoltem en directe l'últim tema del nostre cap de cartell, la Pepa, amb Temps. Ja fa temps que mire el cel, busque una estrella i tanque les parpelles i li demane un desig al present, un regal que més que l'or val però no es pot comprar. Temps per mirar la lluna, temps per gaudir de la natura, temps per jugar a ser filla i mare, per ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Sé molt bé que el temps passa
i enrere no podem tornar. Però no el valorem massa. Un regal que més que l'or val, però no es pot comprar. Temps per mirar la lluna, temps per gaudir de la natura, temps per jugar a ser filla i mare, per ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Temps per abraçar-te amb cura, temps per sentir-me segura, temps per cantar a crit pelat, per somriure-li a la vida, per ser la meua millor. Amiga i amant, companya i gambal, confident, col·lega, camarada i fant, currant, estudiant, sempre amunt i avall, pendent de l'agenda, de l'hora, dels anys, temps per gaudir, temps per escoltar, temps per sentir, compartir i jugar, temps per aplaudir, temps per observar, temps per agrair, valorar i brindar. I és que el temps és un regal que més que l'or val. Ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Temps per abraçar-te amb cura, temps per sentir-me segura, temps per cantar a crit pelat, per somriure-li a la vida, per ser la meua millor amiga. Quina abraçada en forma de cançó, Temps, de la Pepa. La veritat és que la seva energia és contagiosa, és generosa. Molt afortunats d'haver-los tingut ací. Breument ens acomiadem d'ells en la taula, que han tornat de seguida corrents. Héctor Tirado, moltíssimes gràcies, Pepa Cases. Gràcies a vosaltres. Ha sigut un goig que hàgiu sigut el nostre cap de cartell avui dimecres. Una besada gegant per als dos. Gràcies. I fins a la pròxima. Convidadíssimes esteu a vindre. Gràcies. A tots els directes. Sí, I si no, amenacem en tornar. Perfecte. Molt bé. Torneu sempre que vulgueu. Gràcies. Un plaer, un goig. L'estrena.